Programa amb convidat d'avui. Avui tenim un convidat molt especial. Inaugurem la ronda de convidats amb algú que coneixem, admirem i valorem molt, que és l'Andrés Requena. Bona tarda. Hola. Bon dia o bona nit, no se sap. Bona tarda, sí. Aquí sempre sigue igual. Això és com Las Vegas. Això mateix, no? És veritat. Ell és dissenyador gràfic, ha sigut copy, és director d'art i ànima de Requena Office, un estudi que des del 2014 aposta per projectes clars, amb sentit i sense floritures innecessàries. Esto es improvisado total, eh? Amb més de 15 anys de trajectòria, ha treballat en agències i estudis de renom, ha estat reconegut amb innombrables premis Laus, que això ens ho has d'aclarir, ha fet classe a Bau i ha passat per festivals com Blanc, Off o els mateixos Laus, on un any va dissenyar la campanya. Un plaer tenir-lo avui i som-hi amb ell. Bravo, Què tal, Andrés? bravo. Hola. Molt bé, molt bé. Molt bé? Molt bé, molt bona intro. Ens coneixies? Sí, no? Sí, us coneixia. Vale. Sí. No personalment, El sinó... programa. El programa. El programa el coneixia i us conec a tots personalment, gairebé de tota la vida. I tot així has vingut. I tot i així he vingut. Gràcies. De debò que és un honor, perquè vam pensar sempre com inaugurem aquesta secció de convidats. M'havien parlat d'altres propostes de convidats i llavors estic molt més orgullós de que sigui jo el primer. És que han fallat tots. Han fallat. No vull aquesta conyeta, no. No, clar, no, és que d'aquí per arriba. No, perquè estem interessats en la teva trajectòria, tant professional, bueno, la personal tampoc tant, però la personal sí, la professional. Començarem per els teus inicis, però més enllà de la laboral és d'on et ve el disseny gràfic? O sigui, per què disseny gràfic? I si no hagués sigut disseny, què hagués sigut? Doncs... clar, això és que pot sonar molt a broma, però jo ara ja amb el temps penso que jo només podria haver sigut o dissenyador o futbolista. De fet, jo em considero més futbolista que dissenyador. No. Duríssimes declaracions. El teu ídol, Ronaldo ídol. O sigui, tu com et sents tu, després el talent, tot això és a part. Però jo et sents més futbolista. Hòstia, m'encanta. Em sento més futbolista que dissenyador. Bé. Pleguem. Que bé. Ja està. Tallem. O sigui, perquè... Però has de desenvolupar, perquè ara estic flipant. Clar, no. O sigui, hi ha coses a la... O sigui, la teva professió... O sigui, clar, nosaltres ens dediquem a una cosa per sort, que té aquesta component passional, i que realment és on en realitat ens sentim com còmodes, que se t'oblida tot, o sigui, tot concentres i se t'oblida tot. Doncs això, a mi en el futbol em passa per 3. Hòstia. O sigui, nosaltres juguem un partit, bueno, és que ell i jo juguem al mateix equip. I durant aquella hora no hi ha res més. Totalment. No existeix res a la vida més. O sigui, potser has arribat i has estat plorant o t'ha deixat la nòvia 3 cops, però durant aquella hora no hi ha res més. I això només em passa en el disseny, o sigui, quan estàs molt focus en un projecte o quan estàs jugant a futbol. I ja està, per mi això és... Però la pregunta era per què disseny? Per què disseny? Que està bé com a futbolista. Perquè no pot ser futbolista. Clar, perquè això no és un podcast de futbol. Això no és la sotana. Per què disseny? Jo sempre he tingut molt interès pel branding sense jo saber-ho. O sigui, jo anava a l'Esports Castelló a demanar stickers de Just Do It, de Michael Jordan, Air Jordan, de Por Aventura. Jo col·leccionava tot de... Bollicaos? Bollicaos, sí, o sigui, i jo sense saber-ho tenia com aquesta predilecció pel branding. Però per mi no era branding, per mi era Jordan, o era Reebok, o era Nike, o era Adidas, o era Umbro, o sigui. Això és el primer contacte que jo crec que vaig tenir amb el disseny. Eres conscient que era disseny? No. No, m'agradava col·leccionar. Però ja el color, la tipografia, tal. És curiós, eh? I després, sincerament, vaig fer disseny perquè no em va arribar la nota per arquitectura. Ja, això em sona.
I després vaig dir, pues esto no està mal. Arquitectura, Bueno, de fet, jo vaig repetir 30 cops al Modolell i l'últim any em vaig anar al públic i en el públic ja havia de decidir què feia i llavors em van oferir, no m'arribava la nota per arquitectura i em van descobrir aquesta cosa de grau superior, que era grau superior de disseny i producció editorial. I vas estudiar on? Vaig estudiar aquest grau aquí i després 5 anys a Bau. Vale. Belles Arts descartat, no? Mai... Belles Arts descartat i de fet jo vaig fer el batxillerat tècnic perquè volia estar amb els meus amics. O sigui, totes les decisions van ser... perquè aquí a Viladecans... Bueno, que per cert, estem a Viladecans. Sí. No sé si ho dieu habitualment. No, però gràcies per dir-ho. Estem a Viladecans. Bueno, i estem a l'edifici on jo he viscut mitja vida. Mare meva. Vull dir que és heavy. És heavy, eh? Bueno, que és que això volia dir-ho jo. Ben tornat. O sigui, en aquest edifici dels anys 70... Aquí va començar Sí, tot. he viscut jo 25 anys. Brutalista, eh? Una mica. Brutalista. Brutalista, sí, sí. És bastant La versió brutalista. dolça de l'arquitectura. Bueno, aquí hi havia una impremta abans que Aquí hi havia una els coneixies, no? Els Sí, propietaris. impremta Home, Cristal. brutal. Jo no hagués canviat el nom mai, Ja. perquè, joder, Cristal. Hi va haver un moment, això és una anècdota personal, però hi ha un moment que compartíem despatx amb el Palacios, Ai, Albert sí. Palacios. Eh? I a Miki, en su apogeo de creativitat, va dir Crystal Palace. Buah. I hagués sigut... Van tenir una por a hagués l'èxit. sigut Molt bé. una època Té de... por a l'èxit. Té por a l'èxit. Està ple. Clar, és que aquest tio no... Clar, és que l'heu de fer cas a aquest tio sempre. No, sí, sí. Bueno, llavors, passar als estudis, acabes els estudis i comences la teva andadura Amb aquest, professional. amb aquest. Amb aquest. I una de Viladecans també, no? A Viladecans, sí, sí, a l'estudi Figuerola, que jo el vull reivindicar des d'aquí. No sé si això ho veurà. Vosaltres creieu que el Jordi Figuerola veu aquest programa? Jo espero que sí, perquè... A mi m'agradaria molt reivindicar la figura de Jordi Figuerola. Vale. L'hem reivindicat no està molt. preparat. Sí, eh? Hem Perquè pensat de Per algun convidar-ho. canal ens seguim, per tant, O sigui, d'alguna manera... en el moment no ho tens tan clar, però després, quan tu has de suportar el pes de la muerte, el pes d'un estudi, dius, joder, és que ens va tractar molt bé i en realitat, no sé, ens va donar com molt bona oportunitat i l'espai, i no sé, ens ho passàvem molt bé, molt guai. Sí. Jo vaig començar amb l'Alberto Mhm. i, de fet, l'Alberto va ser molt important en la meva vida. Ara no ens veiem tant, però va ser la primera persona que em va consolar en el meu primer mal d'amor. O sigui, la primera nòvia que em va deixar, ell em va consolar. Però I vas jo fer- arribava pel matí. Bum. Jo arribava pel matí sense dormir. Vols O sigui, enviar-li algun missatge a aquesta? Hòstia. No, perquè perquè si ja no ho ha havia- superat, ja ho ha No, superat. clar, Si hagués de dir totes les nòvies que m'han deixat, clar, no, media hora no. Però el futbol, sagrau. El fútbol sagrado. Vale, vale. El fútbol no te deja nunca. Molt bé. Tú lo Hòstia, dejas. no. Entrepans de després del partit sempre. Mai. Vale, Llavors, clar, l'Alberto, sí, jo vaig estar treballant amb ell 7 anys. 7 anys al Figuerola? Uau. Sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Un parell de... No? Una mica més? Tu vas estar treballant 7 anys, però jo vaig estar uns 2 anys o alguna així. 2? Sí, ¿Qué coño? que sí, i tant. Tu ja... Lo malo se t'ha borrado. Que va, tio. No, tio, nosaltres vam estar ja com a mínim 4 o 5 anys junts, no? Tant. Sí. Bueno, ho gaudies tant que li has Clar, és que ens ho passàvem molt bé, eh? Bueno, o sigui, sí. els 4 anys de Bau, jo vaig estar allà. O sigui, com a mínim vam estar 5 anys Sí, junts. tu estàs a la tarda, anaves a Bau i pel matí estaves allà amb Exacte. nosaltres. Tu no vas estar, però jo vaig coincidir amb el David, que va venir el Raül també, el meu exsoci. Sí. Després ell va marxar, I va- marxar i- el Raül i ens van quedar al No, lloc, jo vaig tu i coincidir jo. amb el Raül. Sí, però el Raül va marxar després i ens van quedar els 3. Sí. I després vaig marxar. I jo després i va venir el... el... Llop. No, Jordi i un Llop. altre. I el... A l'altre ja no vaig coincidir. Ah, vale. Ah, l'altre és el que et va substituir. Sí. Ah, vale, sí, tens raó. Uau. Sí, jo d'aquí vaig marxar a la Farem un junta de capítol publicitat. especial de Figuerola. Ja, perdó. No, que em sembla molt bé, reivindicar-ho, perquè tots hem sortit d'allà i d'alguna cosa hem après. Sí. I després Jo vaig d'allà- aprendre molt. I d'allà què vas fer? Després d'allà? Figuerola, s'acaba l'època i vas dir, venga, me tiro yo solo. No, que va, vale. no. Després vaig estar a Sèptimo, un estudi que es diu Sèptimo. Sí. Després vaig estar a Vis Gràfic Hòstia. i després ja vaig muntar l'estudi. Per què? Per què vaig muntar l'estudi? Tu sol? Doncs perquè em van fotre fora de Vis Gràfic. Ui, no te consoló, Alberto, en aquell moment? Em van fotre fora por temes. Vale. Però bueno, amb el pas del temps també, o sigui, estic molt agraït. Jo a tot el... O sigui, tampoc la meva experiència abans de muntar l'estudi han sigut 3 estudis, tampoc tanto. I jo estic molt agraït de la meva experiència ja de tots, perquè és això, o sigui,
he après molt més de menjar merda que de tenir èxit, i llavors això et prepara molt, et curteix l'hòstia. Et curteix tant que vols treballar sol. No, No, la cosa era que quan em van fotre fora allà, jo ja tenia un mig client i vaig pensar, puc o dues opcions, o buscar feina o buscar clients. I vaig dir, bueno, doncs vaig a buscar clients i a veure què passa. Hòstia, et ves capaç. Sí. Sí, perquè, clar, nosaltres, en realitat, com els estudis on havia treballat eren estudis d'infraestructura bastant petita, fèiem una mica tot. I llavors parlàvem amb el client, fèiem de tot. Clar, està bé. I d'aquí, llavors, no et mous a Requena Office? Ja no m'he mogut, perquè en principi no em poden fer fora. Espera. Però no et planteges... No canvis a curt plaç, no. D'incorporació. És que he llegit a la teva bio que t'agrada molt treballar sol. No, ara som... Sí, jo vaig treballar sol els 3 o 4 primers anys i després ja he treballat amb gent, amb una o 2 persones. Però el màxim que hem sigut 4 persones. Molt bé. Però jo prefereixo 3. Sí? Ara som 3. Tots dissenyadors o comptabilitat? No, tots dissenyadors. Tots dissenyadors. Hòstia, molt bé. I les comptes, qui les porta? Doncs el gestor, però sí. Vale. No pensava que tenies alguna oficina d'atenció al cliente. No arribem a... No ho sé, és que clar, no arribem a entendre... O sigui, jo no entenc com funciones tu i ens interessa això, el teu dia a dia, com busques clients, si t'arriben... No, clar, jo em considero superprivilegiat. Jo no he anat a porta freda mai. Jo, des de que vaig començar, he tingut molt autoprojecte i quan ja vaig començar a tenir clients li he posat com molt de carinyo a ensenyar-los. I llavors, per mi, fins que no teníem una sessió finalitzada del projecte, per mi el projecte no estava acabat. De fet, encara passa avui dia. Això era un dels temes que jo volia comentar, però després ja ho tocarem. I clar, doncs, amb això, de moment ens ha anat bé perquè hem ensenyat els projectes, han tingut certa repercussió i a partir d'aquí ha sigut una cadena de boca a boca. Sí? Boca a oreja? Això de client a client o...? De client a client o... Sí, o clients... Clar, el nostre gruix de clients són de Barcelona. Sí, ha sigut bastant així. Sí, algun client que ha arribat via mail sense conèixer-nos i tal, però sempre coneix, o sigui, sempre té una mica un context de la nostra feina. I així ha sigut més o menys des de l'inici. Et consideres que tens estil propi? Parlant una mica del tema? Creus que tens un llenguatge, que has creat una mena de manera de fer, que s'identifica, no ho sé, a nivell... És que, clar, jo no sé si la paraula... Jo, lo de l'estil, és que per mi no sé si té valor, lo de l'estil. Per mi tenim una manera de pensar i de projectar, però vosaltres heu parlat de l'helvètica molts cops i jo aquí he vist defensar que l'helvètica és com una cosa neutral que et va bé per tot. Nosaltres també lo de l'estil també té una cosa de limitacions, vull dir, que fins aquí arribo i jo sé... Jo no em considero un dissenyador relativament tècnic, o sigui, no soc gens tècnic, i llavors tot el que no guanyo per tècnic intento guanyar-lo amb l'expressivitat i amb el discurs. Però un cop, o sigui, el discurs és el que et dona la pauta per després projectar. Vull dir, si el teu discurs sempre és diferent, què t'impedeix que després la resolució sigui... Diferent. No sigui similar? Bueno, també. Perquè el que estàs oferint o el que estàs projectant és una idea concreta. Llavors, si aquesta idea s'entén, després ho podries fer tot en helvètica, si volguessis. No. Perquè les idees són relativament diferents. Vols dir que el resultat final no és tan important, però no té una cosa... Hòstia, el concepte, no? Vaya dilemazo, No, o sigui, nosaltres invertim molt de temps en que s'entengui el missatge. Sí. Si després s'assembla o no... Si després s'assembla o no, ja és una cosa segurament de limitacions o també és una mica voluntari perquè el color, la tipografia, molts cops és el senyuelo. És el senyuelo que diu, perquè sí, és veritat, nosaltres treballem d'una manera que
que genera bastant impacte. En fons plans, colors plans, tipografies que pesen molt, que tenen molt d'empaque. I això és veritat que com a primer impacte és el que t'arriba, però tu després has d'interpretar coses que passen darrere, Clar. que per mi és com l'important. Està bé, això. Sí. I la gent que tens treballant s'ha adaptat a tu? Els has ensenyat? O com va això? Bueno, tenim un procés d'adaptació. Hi ha procés. Sí, hi ha un procés d'adaptació i és veritat que treballem en un llenguatge que està molt clar, però el llenguatge ve definit per les coses que volem comunicar. No per dir tipografia és tal, color és tal, no. I després hi ha moltes més coses de limitació que de voluntat pròpia. Vale. No, està bé això. Clar, et fas un discurs segons el que no saps fer o saps fer. No? Exacte, sí, és aprofitar com les virtuts i fer dels defectes una virtut. Clar. Tens algun dissenyador que t'hagi influït molt? Internacional, nacional, amic, col·lega o no? O algú que t'hagi agafat... O estudi, sí. O estudi, o el que sigui. Sí. Clar, jo quan començava tenia referents més clars. Ara ja, hi ha molts estudis que m'agraden molt. Estàs al dia del món aquest? Sí, joder. Sí, clar, bueno, intento clar. estar al dia, però intento estar al dia perquè és una cosa que m'interessa. Vull dir, com estàs al dia de la música, com estàs al dia de, jo què sé... Del futbol. Del Barça Atlètic. Sí, no sé, a mi, quan estudiava m'agradava molt un amic vostre, que és el Dani Navarro. Sí, m'agradava molt, la veritat. D'aquell estil també, no? De la Mosca, no? En aquella època La Mosca era molt referent per mi, sí. Sí, és veritat que això és molt temporal, no? Amb el temps hi ha alguns estudis que han marcat. És aquesta cosa que... nosaltres vam canviar la identitat l'any passat. Si parlo molt... Fes. Per això estem aquí, No és res. Vam canviar la identitat l'any passat i buscàvem com un claim o un baseline que ens defineixi com... I llavors vam arribar a la conclusió que fèiem disseny per a tots els tiempos. I això va molt lligat a aquesta idea de que el pas del temps, o sigui, que d'aquí un temps no sentis vergonya per coses que... Molt bona aquesta. I llavors aquesta és una mica la meva única obsessió que tinc. La resta segurament siguin... Com es fa això? Bueno, doncs... Sent conscient primer, no? Sí, sent conscient primer d'això envellirà. Primer veure projectes de fa 10 anys i dir, doncs mira... No està tan mal. Sí, encara aguanten. Clar. I després ja és una cosa d'intuïció també, de coses que tu estàs fent i que dius, avui m'encanten, i a l'endemà... nosaltres li donem moltes voltes d'una manera un poc enfermiza. Vols dir que hi ha coses que mires tu de dissenys de fa 30 anys que avui dia encara no han envellit? Joder, claro. I fixa't en aquestes tipografies, aquesta forma d'aplicar-les, dius, hòsties, això encara funciona. Clar. Vull fer això. Sí, home. Sí, l'escola de Nova York és això. O sigui, tu veus Müller-Bruckmann i és això. Però a la vegada sent contemporani, no? D'on ets i de la ciutat que és... Hòstia, és complicadíssim, això. O sigui, entenc això, no? Ser universal, però al mateix temps de dir, bueno, tampoc puedo irme a ser renacentista. Bueno, clar, però clar... El Renaixement tenia aquesta cosa de barroquisme, tal. Quan hem després, quan hem eliminat capes, al final et quedes com amb el que necessites. L'helvètica. I el que necessites és l'únic que no... O sigui, la idea és l'únic que no envellirà. Sí. O que envellirà millor. Està bé, això. I tipus de feina? Et planteges canvis? És a dir, estàs molt focalitzat en packaging, no? Clar, però això és una cosa que tampoc pots escollir. O sigui, nosaltres ens hem especialitzat, ens ha vingut una mica pel perfil de client que ha entrat. Llavors ara fem beber i comer. Clar. Sí, perquè fem cafè. O sigui, nosaltres podríem fer un menú complet. No has portat res, no? No he portat res i em sap greu. Demano disculpes. No, que broma. Però podríem fer un menú complet perquè fem cafè i te, gelats, pastissos, pasta... És que fem de tot. Fem restaurants, fem de tot. Sí. I això que deies, no? Una cosa t'ha portat a l'altra? Una cosa m'ha portat a l'altra. I tenen relació entre ells, els clients, o no? O no tenen... No. O han vist una cosa que això m'ha agradat i qui t'ha hecho esto? No, clar, a veure, tenen en comú molts. A veure, hi ha una cosa que a Barcelona, encara que sembli que no, el funcionament
és bastant com un poble. Vull dir, sí, el del costat ha fet això i m'agrada, pues jo, ¿quién te lo ha hecho? No? Ja. Clar. I sí, la veritat és que si faig ara una similitud, si faig un paral·lelisme de la progressió de clients que hem tingut, segurament tots o sigui, no sé si es coneixen personalment, però s'identifiquen. Hòstia. I són compatibles. És a dir, clar, tu els has fet compatibles gràficament, no? Els ha fet compatibles perquè fins ara tampoc no he treballat per competències directes. No està bé. El que més competència directa potser són el cafè d'especialitat, que ara ha fotut un petardazo. Sí. Clar, jo treballo des de... O sigui, amb la marca que va introduir el cafè d'especialitat a Barcelona. Hòstia. I llavors, clar, doncs ara tenim un petit de lío perquè, clar, ells són els primers i clar, doncs és que no sé, en 10 anys igual hem fet 6 o 7 o 8 marques de cafè d'especialitat. Uau, diferents. Diferents. Hòstia. I llavors, clar, ara comença a haver-hi una mica de marro. Però, bueno, en principi Mai no... millor dit. Mai millor dit. En principi no hi ha... O sigui, en principi no tinc problemes de competències. Hi ha algun projecte o un client que t'hagi dit això m'ha fet... Pam. O no? O sempre ha sigut... Què vols dir? Que t'hagi pujat dit, ara no me bajo d'aquí. O sigui, quan vas començar professionalment vas dir, hòstia, igual surt bé o igual no. Si va haver algun client o alguna cosa que Clar, diguis... o sigui, que jo crec que és una cosa a la base de que continuïs tenint il·lusió, que con esto lo vamos a petar. Ah, sí? O sigui, jo con cada projecte que sortim dic, esto lo va a petar. Hòstia. Perquè sense aquesta convicció tampoc no sé. No, clar, has de creure tu mateix en tu, perquè si no... O sigui, aquesta convicció és la... O sigui, la confiança ven, també. Clar, el client li agrada... un dels problemes que jo històricament havia observat en els estudis que havíem treballat és que se'ns feia molt complicat que ens compressin les idees. O sigui, jo quan treballàvem junts, i és que tothom ens deia que no. Jo deia, ¿cómo coño? En aquell moment, pues jo que sé, veies mucho. ¿Cómo coño lo hace mucho? Per vendre això. O sigui, perquè li comprin aquesta idea a un client relativament gran y nosotros no somos capaces de venderle una idea a la xarxa comercial, con mis respetos. Ja. Però la cosa és que no era culpa nostra, tampoc, t'ho dic, clar. No era culpa nostra perquè, bueno, jo recordo una anècdota, que no sé si estaves tu. No, és que no sé qui era, però bueno, un cop un client que teníem allà em va dir, no sé si jo li vaig respondre en plan, oye, tío, esto no... I em va dir, es que si fueras tan bueno no estaries aquí. Sí. Ole. Sí. I això en aquell moment em va sentar fatal. Clar. Però amb el temps vaig entendre que en realitat el que estava dient és si fueras tan bueno no estaries aquí soportando a gente de mierda como soy yo. Exacte. Correcte. O sigui que era un insult cap a ell. Ben donada la O sigui, volta, senyor. o sigui, normalment la gent que et diu aquest tipus de coses en realitat és com un mirall, s'ho estan dient a ells. Hòstia, molt bona aquesta, eh? Li I vols llavors- enviar un i- missatge al senyor aquest o senyora? Era su pronamant, creo. No, és que sí, jo estava... Era su pronamant. Sí. Bueno, Sí, sí. somos del Baix y en ese Sabem tiempo qui és. poníamos motes. Sabem qui és. Sí. Ara ja no. No, però a més encaixava bastant. Un bé mensaje amb a mis el programa. clientes. Sí. Però d'allò també vas aprendre d'allò, no? Amb el temps, Amb el temps. perquè en el moment em va saber molt greu i vaig pensar, joder. I creus Bueno, que... perquè era molt frustrant. Clar. Clar. Era molt frustrant perquè érem incapaços. Però clar, el problema... O sigui, hi ha una cosa que tampoc podem culpar sempre al client. Vull dir, tenim una part de responsabilitat i de vegades per X motius no hem sabut comunicar el missatge o tenim limitacions o el que sigui. Però hi ha moltes vegades que... Clar, i llavors... I això, com el client estigui més... O sigui, és una cosa exponencial. Si el client està segur del seu producte, si té les idees clares, si té visió d'empresa, si valora el que li estàs oferint, hi ha més possibilitats de que això surti bé. Ja. Clar, però això és lo difícil. I teniu la virtut o la sort, o digue-li com vulguis, d'estar en aquesta franja... Sí. Que et deixen fer. Perquè tu has currat, però... Hòstia, jo crec que això és la clau de tot. Creuen en tu, no? És la clau de tot. És la clau de tot. Sí, et deixa- De tu fer coses que creus que està bé
però perquè el client confia en tu i perquè té uns coneixements. Tens llibertat Això total? és el que costa, almenys a mi. És un sostre que estic tenint. Sí. Clients que tenen Llavors, una això és educació... l'hòstia, que no els treus d'aquí. Clar, I s'estan però- equivocant. Clar. Lo de la por a l'èxit, d'alguna forma, a vegades passa. Clar, de fet, Passa. haurien d'entendre que quan contracten a un dissenyador han de deixar han de confiar en el dissenyador de que els oferirà el que ells necessiten, Clar. el Sí, que va sí, bé sí. per ells. No han d'imposar al dissenyador, sinó ja no el contracte. Totalment. Sí, o sigui, ho has definit superbé, és la por a l'èxit, sí. La por a l'evolució, la por a... Sí, la por... A lo diferent, a lo diferent. No, o sigui, jo crec que és una por perquè tu no t'atreveixes. O sigui, quan tu no t'atreveixes, pues claro, i llavors això, clar, és un detonant, és com és un castillo de naipes. Jo crec que aquí hi ha un missatge molt potent, que és que aquesta professió hi ha moltíssima frustració. Sí, però per encara als dos costats, però Pels hi ha dos moltíssima costats. frustració, però l'èxit està en creure sempre en tu mateix igualment. Vull dir, És complicat, eh? és que ja ho sé, perquè el que no has de fer és de caure a la primera, dir això és una merda, amb molta frustració, xau. Has de creure que realment tens les teves idees, tens conceptes, que realment funcionen i que algú segur te les comprarà. Perquè hi ha algú que t'entendrà el que tu entens per un concepte. I és difícil, però és com un missatge per la gent, com sempre fem nosaltres. La gent que comença és com, ei, aquesta professió, ojo. Sí, però jo no crec que sigui només de la... O sigui, és de la professió, però és dels dos bandos. Vull dir, l'altre dia parlàvem amb l'Àlex, amb el president de l'ADG. Clar, jo estic a la Junta de l'ADG i llavors m'ha tocat 3 anys ser chairman dels Premis Laus. Chairman, què vol dir? Chairman és com una figura que està allà... A la cadira? Bueno, mirant que no es barallin, que no hi hagi una figura del jurat que tingui més pes que les altres. El xèrif. El xèrif. El xèrif del Ja et dic jurat. Shellman per no dir xèrif. O sigui, dins del jurat... El xèrif del jurat... Bueno, sí, exacte. Sona millor. I perquè d'alguna manera tu dius, vale, pues jo valido. O sigui, hi ha d'haver una figura que... Notario. Sí, como un notario. Es que en realidad sí, es más notario. O sea, nos queremos sheriff, pero somos más notarios. Eso es Cobren millor, els notaris cobren millor, eh? Ja veus. Hòstia, No, llavors, el que jo, sense entrar en detall, però durant aquests 3 anys que jo he estat com mirando los toros de la barrera, també he vist tot el que jo havia vist com a dissenyador que li passava al client, ho he vist com a dissenyador que li passa amb la professió. Llavors, un jurat que arriba allà, o sigui, el jurat que està més tranquil de si mateix, que confia en si mateix, que sap que la seva feina està tal, de sobte és el més generós. És el més generós, perquè no... O sigui, de vanitat, vols dir, o l'ego? No, i de saber valorar que segurament això no sigui el que més t'agradi, però valores altres coses. Valores el context, valores la producció, valores el perfil de client, valores molt més perquè tu estàs segur de tu mateix. Però alhora també passa, i és el que jo més he vist o el que m'ha resultat més evident, que hi ha molts dissenyadors que d'alguna manera projecten la seva frustració sobre els projectes dels altres. I llavors van a destruir. A castigar. Ostres. I clar, dic, joder, és que esto... O sigui, en realitat no és una cosa de client o dissenyador, som Humans. humanos. Humanos. És veritat. No, però no és nou, això. No és el nou. que ha passat sempre. Som una professió amb un ego, la majoria de gent, per desgràcia, desfermat. Tothom es creu molt millor que la resta. Un ego que ve de la inseguretat. Del que perquè sigui. no ens han fet mai molt de cas. No, però jo, per som exemple- com altres sectors, com l'arquitectura, que té este peso específico. Però, per altra banda, tens que la clientela no es veu tan encoratjada a fer comentaris banals sobre la teva feina. Ah, ja. Saps? Clar, o sigui, vivim d'una professió nosaltres, perquè ens hi dediquem, a la qual la gent es veu en cor d'opinar perquè és com tothom en sap, Tengo no? ojos. Sí, a mi m'agrada això perquè a la gent li agraden coses. I no és un tema d'agradar, la nostra professió és una professió que ha de funcionar. O sigui, hem de donar forma a missatges I per seduir, arribar... que deia Jesús de l'Hoyo. Bueno, sí, el primer és informar i el segon és seduir, però bàsicament és transformar un missatge. La gent no s'atreveix a opinar sobre arquitectura, quantes columnes han d'haver-hi, quines són les parets mestres, perquè han posat Sí, o en aquesta que la el posen allà. mecànic, perquè no... Clar, llavors, és una professió a la que l'altra banda, primer, no et posen a l'interlocutor correcte,
Perquè a mi m'ha passat moltes vegades que et posen un administratiu, et posen un comptable, el secretari o la secretària de... Clar. Per tant, no Relació directa, has de tenir relació directa amb la decisió, amb el que decideix. Però no només amb el que decideix, sinó que conegui la teva professió. Perquè moltes vegades tu parles amb una persona que ven cargols, parles amb una persona que ven cafè, però no parla el teu llenguatge, el llenguatge de... Digue-li direcció d'art, grafisme, disseny gràfic, el que sigui. I això és un condicionant gran. Perquè llavors ja no és que no confiïn en tu, és que s'hi veuen en cor de ficar-hi la cullerada fins a saciar-se. Llavors arriba un moment també que tu, a l'altra banda, hagis de dir no. Sí, és que si fem això t'equivoques i no funcionarà. Evidentment és el que parlem sempre, no tothom té la mateixa clientela, no tothom s'ha guanyat el mateix respecte, tot s'ha de desglossar tot, però jo crec que una de les grans parts que tenim o dels grans problemes és que tothom opina molt de la nostra feina. Des de fora fins i tot, que està guai, que passa alguna cosa està guai, sí. Perquè és una cosa molt popular, molt popular que, clar, és el que tu dius. No tothom et parlarà de este voladizo, me encanta del edificio tal, però tothom et dirà, pues este color, menuda mierda. El cartell de la festa major és desastre. Sí, però segurament el voladizo igual ve algú i diu, no, aquest voladizo me'l treus. Ja, però llavors caurà l'edifici. Deixa'l. Déjalo. No, aquesta tipografia no m'agrada. Te darà humedades. No, però és que no, que la canvis. Llavors és de, tu hauries de dir, com l'arquitecte, o com l'enginyer, o com l'enginyera, o com qui sigui, de dir, o l'advocat. Tu tens una advocada que et diu, no, vull fer això. És que et caurà un paquet del copon. Val, no ho facis. Clar. Tot el que hi ha darrere. La cosa és... I això és raro i a mi m'ha costat molt d'entendre-ho, però en realitat el resultat de la feina final és el menys important. I té molta més importància. Nosaltres fem unes presentacions de 150 pàgines perquè sigui un tsunami. Sí, para que te revuelque por el suelo y no puedas decir que no. Hosti, t'anava a preguntar pel procés de quan agafes un projecte... És el que diu ell. És com el projecte estigui més finalitzat i tu li donis com més aplicacions, una història, una narrativa, tot estigui com molt més... Perquè però és la clau de tot, és que al final estem parlant d'humanitat tot el rato, de seduir. Com convences algú d'alguna cosa? Pues es que tú no puedes convencer a alguien de decirle, toma, bebes esta cerveza. No les de bueno, vale, a mí igual sí, ¿eh? Bueno, sí, ya, pero porque ya la conoces. La primera vez que tengas que probar la cerveza. Pues diría, joder, esto parece meao. Es verdad. De burro. No, pues mira, pruébala porque está fresquita y la espuma no sé qué y no sé qué, no sé cuánto. Pon unas flores ahí acompañado, un buen plato. No, una taza adecuada, una gerra. Bueno, sí. No. I llavors diu, vale, pues la voy a probar. Pues exactament igual. I llavors, el que menys importa al final és si esta cerveza sea de DAM, sea de no sé què, sea de no sé quanto, és una cerveza. Però a més li afegeixes el procés teu, que és carregar-lo de missatge i de concepte. Clar. No, és imbatible. Clar, això no és el mateix amb càrrega que sense càrrega. Amb càrrega històrica, amb càrrega de discurs, amb càrrega d'idea o amb càrrega... Clar. I el fet que et vinguin els clients et dona llibertat absoluta, el que et deia abans, llibertat absoluta per fer, no el que et doni la gana, evidentment, consensuat, però dir, hòstia, vale, si tu has vingut a mi, no m'adaptaré jo a tu, sinó tu a mi. Entenc? És que tampoc és una cosa com d'adaptar-se. No? No, o sigui... O demanen, quiero esto? O sigui, la cosa és, no ens hem d'adaptar ningú. O sigui, jo t'haig de començar tu i tu has d'estar a gust amb aquesta cosa que jo t'estic explicant. No, però el fet de que li agradi alguna cosa que hagis fet tu, que hagin vist, quiero esto, però com para otra marca. I quan tenim una reunió prèvia jo sempre dic que igual és com una mica ingenu, però com aquí nos estamos eligiendo mutuamente. Perquè a mi també m'agrada treballar. O sigui, jo prefereixo treballar amb un producte que sigui bo o amb una... I a més, és que està molt clar. O sigui, tu als clients els cales en mitja hora o en 10 minuts. Saps si el seu client, si el seu producte té potencial, si ho està fent només per diners, si ve d'un negoci familiar que realment tenen com veritable devoció per lo que volen vendre. O sigui, es nota claríssimament. I llavors, clar, tu això ja més o menys amb la intuïció, amb l'experiència, ja més o menys ho veus i llavors pots encaminar. I dius que sempre vas al que mana, no? Dels interlocutors? No es pot escoltar. O sigui, jo què sé, hem tingut projectes més grans però nosaltres sempre demanem, si hem de tenir una presentació,
li podem fer una prèvia, però la presentació final la volem presentar nosaltres. O sigui, nosaltres fa poc hem fet un projecte per a una empresa relativament, bueno, tampoc no gran, però... I això li havien de vendre... Clar, ara moltes empreses no és només l'empresa, sinó que són els inversors que hi ha darrere. Llavors, per fer qualsevol canvi, pues, a los que ponen la pasta, o sigui, bueno, també és normal. I pues, jo que sé, una empresa pues, que hi ha d'inversors, el dueño de Desigual, el no sé què, no sé quant. Clar, nosaltres vam dir... està guai que nosaltres ho presentem a vosaltres, però ens agradaria també presentar-los als inversors, perquè... El discurs canvia. Clar. És el joc del telefonillo. El telefonillo. Sí. De tiqui, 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 se van perdiendo cosas. Que sí. Hòstia, està bé. I vau aconseguir-ho? Sí. I bé? Bé. Ha anat bé? Sí. I sempre t'han comprat el discurs? Vull dir, t'han dit algun cop això no, canvi radical de zero? Claro. Canvis de zero cents. O sea, es lo normal. Sí? O sea, no. Vull dir, Amb 150 pàgines... la pregunta és canvi radical, vull dir, no, està bé però amb una matisació, no, canvi rotllo, no m'agrada una merda. Bueno, una segona prova. hi ha una cosa que era el que parlaves abans de l'estil, que jo no m'agrada denominar l'estil perquè lo de l'estil és com una plantilla. Como que estoy haciendo lo que a mí me da la gana. No, però no deia jo una crec plantilla. que quan diu això és... Tu veus feines i reconeixes de qui és hi ha darrere. És això, sí. O sigui, quan parles d'estil és que tu veus algo i és reconeixible, de dir hòstia, això ho fa Sí, ho entenc. això ho fa El Dani, això ho llenguatge, fa la Mosca. Sí. Clar, ara nosaltres veiem feines teves i aquí ho hem parlat moltes vegades. Hòstia, això és d'Andrés, no? Sí. Requenea. Perquè ja comences a veure, per tema de colors, tipografies, pel que sigui, hi ha coses que associes a aquell estudi o a aquella persona. Quan parlem d'estil ens referim a això. Sí, no, a veure, és veritat que si hi ha un client que ja s'ha mirat la web i no li agrada, doncs ja està. És que no forçarem. Mira, avui hem tingut una reunió amb bueno, no era client final, sinó d'aquestes consultores. Una consultora molt gran que fa molts restaurants i no sé. Y ya para unos... Y claro, yo ya estaba veient senyals de que no. No, quieren mantenir la tipo, tal, no sé. I jo, clar, ens hem fet un document de presentació nostra en realitat, perquè nosaltres treballem amb clients que tenen molt de bagatge. Pues jo què sé, tenim la Font d'Europa és del 1771. Vull dir que són sexta generació. I era un negoci d'aquest perfil. Però clar, ja t'estan dient, durant tota la setmana ja ens estan enviant coses de no, que la tipo la quieren mantener porque se las hizo no sé quién más. Y ya un altre document. No, que la tipo y el color y los iconos, la iconografía y la ilustración. Que ho deixen com està. Claro, y avui ya le digo, mira, es que creo que no somos el perfil, digo, porque estábamos preparando el documento y decíamos, sí, esto lo van a ver como una locura. Y yo ho veig com, joder, en realitat, o sigui, la Font d'Europa, la tipografía que van fer està inspirada en la façana, que, o sigui, que tiene 300 años. Però es veu una cosa com actual, contemporània. I clar, i ells han dit, sí, és verdad. O sigui, no vamos a perder el tiempo. No. Y además que hi ha una cosa que creo que no venimos aquí a sufrir. O sea, que, tío, no sé, cada uno tiene su perfil y cada cliente tiene su público y cada diseñador tiene su público. I llavors no cal forçar les coses. No, però això també és una mica no os podemos ayudar. Això és honest. Vale, jo ho he deixat. És que m'ha passat el mateix, evidentment, sense el nivell de client, a fora de càmeres us explicaré com, però em va venir un client i em va dir, no, ara, explica. Em vaig currar un logo, o sigui, estava tan orgullós de dir, hola, i encara havia passat el pressupost, però em vaig llançar, vaig dir, hòstia, això li encantarà. ¿Cómo te pones a trabajar sin Porque yo soy así. Un día hablaremos de lo del trabajar gratis. No. I llavors li vaig enviar superorgullós amb unos mockups i em va dir, no me gusta nada. Ponle esto y esto. Y le iba allí, vale, no nos vamos a entender, adiós. Claro, pero tú ya t'has infravalorado. Perquè, no, evidentment no ens entendrem. Vaig entendre de seguida que he de rematant, escolta, perquè si això que t'he presentat, t'ho juro que era fantàstic. No, porque era gratis. Da igual, si él te hubiera pagado 10.000 euros, le hubiera encantado. Hòstia, igual es creu amb més raó. Ja li ha donat el pressupost que tu li passes a un client no és el que tu ganes, és el que vale su proyecto.
no és el que tu... O sigui, tu Però ho sí. guanyes, però en realitat és el valor que tu li estàs donant. Però aquest tipus de client penso jo que és... Si tu li fas una cosa gratis, No valora. tu cosa no vale nada. No vale nada. Yo Y creo entonces, que- como no vale nada, ni valoran lo que le has hecho, ni valoran tu tiempo, ni valoran nada. No tiene valor, es cero. Ara que ho dius. Però jo pensava que aquest tipus de client, tens raó, però aquest tipus de client, si l'hagués passat pressupost i l'hagués dit un pressupost alt, m'hagués matxacat molt més. Perquè té encima que te pago. O no, perquè quan Encima que... Claro, pero es eso, encima que te pago. No, pero ¿cómo que encima que te pago? No. Va ser una aposta personal aquesta, eh? No sempre treballo així, evidentment. Ja. Però és a dir, que quan veus de seguida que no t'entendres amb el client és deixar-lo anar, perquè no és... Sí, que el motiu que sigui. Venim a disfrutar, no a sofrir-lo. Clar. O sigui, si ja de vegades costa, quan ja t'has presentat, te has caído bien, han aprovat el pressupost, les gusta lo que haces, jo què sé, han vingut a l'estudi, jo què sé, todo va fluido y ya a veces cuesta, pues imagínate si d'inicio el client no té la convicció ni té la voluntat de fer de canviar o de fer alguna cosa o de pagar fins i tot. Clar, no, és veritat, tens raó aquí. Després us explicaré com era el client, Sí, és que és una relació recíproca de respecte de base y profesional para estas Bueno, pues claro, eso es, o sea, I humana, se da perquè por al final- hecho. O sea, sí, se da por hecho. Bueno, ho donem per fet. Una però cosa ja es saps lo que que la el otro día realitat... le di al Dani, que digo, oye, tío, yo tengo un amigo que me pide algo y yo se lo hago. Yo qué sé, pero creo que está guay. Creo que también, o sigui, no sé qui deia... Bueno, un tipògraf que és com súper reconegut, que diu, yo me gusta a veces hacer cosas gratis porque me lo paso bien, pero esa cosa gratis que haces es alguien que ya sabe de tu trayectoria y que lo valora muchísimo más porque dice, joder, me está haciendo aquí, o sea, esto es un honor. Claro. O si la perspectiva no es igual de esto es un honor de que me lo está haciendo a mí o me lo hace gratis porque esto no vale nada. Però tu no s'hi veuen encara més de ficar cullerada de dir-li a un xef que t'ho està fent i és a més algú reputat o una xef que li diu crec que t'ha quedat això, ho pots passar una mica... No, tal com tu pots... És el que tu dius, és... merci, admiració, agraïment. Punt. Ho diràs. Clar, aquesta és la diferència. Qui ho valora no parla, agraeix. Qui no ho valora, a sobre es pensa que treballes per ell o per ella i apreten i no té sentit. És que la relació ha de quedar clara des de l'inici, jo crec. O sigui... Això ho tens claríssim tu, amb cada client. Doncs jo no. No, cada dia és trobar la manera de veure com m'enfronto, tal, és diferent. Però bueno, no sé si hi ha nivells de clients, ni hi ha diferents nivells de, no sé, de tipus de feina, també, no és sempre el mateix. Potser a tu sempre et venen amb un pack complet i jo estic en una trinxera que és dame lo que sea. La cosa és que, clar, igual quan jo vaig començar no tenia necessitats bàsiques per viure, tenia estalvis, no sé què, i llavors durant un temps em vaig poder permetre dir que no a moltes coses. I el dir que no a moltes coses fa que les que dius que sí siguin molt més potents, Clar. perquè ja tens una certesa, ja tens senyals de que això pot sortir bé. I funcionarà. Funcionarà. Perquè, a més, joder, som sensibles, vull dir, i quan fas alguna cosa i la cagues i tu notes que no està anant bé i que no estàs sent tu i que no estàs donant... O sigui, que estàs allà atrapat, és que encara t'enfonses més. I clar, joder, és que per això no hem vingut aquí a patir. No sé, és que, però... Bueno, som autònoms a Espanya, vull dir, patirem. Ja, bueno, Pues però per els no patir autònoms més. és otro tema. Sí, És otro tema. exacte. Bueno, de cara... Ja portem un temps, però bueno, està 45 minuts. Quants? ¿Cuánto? 45. Molt bé. Sí. bé. Déu-n'hi-do. Ah, sí, amb això ja he engegat, Sí, sí. Sí. I solo he hablado yo, perdón. Pues, no, home, si parlés només al Dani, vaya rotllo, no? O qualsevol de nosaltres, vull dir que no te n'encenten. Anem acabant de cara al futur. Com veus... O sigui, el fet d'estar a la DGFAT et beneficia per veure les tendències? Hi ha alguna cosa que t'agradi, que t'està venint? Com veus això, les perspectives? La IA no en parlem perquè és un foll. No. Bueno, és que tampoc tinc... Tens relació amb la IA? No, Vale. no tinc gaire interès. De moment no. No. Ni de moment ni no. Però de tendències, de futur, el disseny, com ho O veus? sigui, la IA és per mi és com parlar de fa 10 anys de l'Illustrator. O sigui, no tindríem un debat sobre l'Illustrator. Pues va bien i ja està. Abans era el freehand. Bueno, freehand. No, vull dir que... No, però fa 10 anys era Illustrator, està bé? No. Vale. Bueno, i ara també, o sigui... No, Com dic, una eina més. quan va poder arribar per desbancar uns altres, sí. O sigui, i al futur el veus... això, tendències?
com veus el disseny? A nivell general, Si hi ha alguna cosa que t'atragui o no. O el fet de fer... d'estar a l'ADG FAT et fa veure coses que no... Hòstia, et flipen, t'influencien o no? O tu vas per un camí i... Bueno, a veure, és que el vincle que tenim amb l'ADG en general tampoc és com de... O sigui, no estem allà cada dia. Vull dir, que és una mica que hi ha temporades que estem més implicats i hi ha temporades que estem menys. Tens contacte amb altres dissenyadors assíduament? Clar. Vale. Clar, sí, no? O sigui... No, a nivell... No, però vull dir, jo no, Com tienes amigos? No, però compartir feines, de saber què fan els companys, però, o sigui, la nostra relació és quasi personal. Jo professionalment, hòstia, estic aquí, en el agujero. Llavors, no sé si... Bueno, a veure, o sigui, per exemple, a mi la festa dels Laus és una cosa que m'encanta, perquè veus a gent que no veus durant tot l'any, que et portes superbé, que t'agrada la seva feina, que admires, que... I llavors és realment, o sigui, pel mi els Laus, més enllà de... És la festa. O sigui, és una festa, és la comunió, la comunitat. Sí, sí. I l'ADG una mica té aquest esperit. I llavors sí, doncs jo gaudeixo molt de formar part. O sigui, al final, jo què sé, doncs, bueno, tornem un altre cop a la humanitat, necessitem formar part, o sigui, sentir que estem interpel·lats per alguna cosa. Per això estem aquí, bàsicament. Per això estem aquí. En aquest sentit, jo crec que Barcelona és molt diferent de Viladecans. Sí, jo crec que sí. Home, bàsicament... Però què vols dir? Que en Barcelona estàs en ple centre de tot el que està passant. Pues joder, estem a 10 quilòmetres. Sí, però jo crec que canvia molt. Geogràficament sí, però Canvia molt. culturalment no. Estem molt a prop, però canvia molt a nivell... I sobretot parlant de disseny. Crec, O sigui, a nivell institucional crec que les ciutats al voltant de Barcelona tenen un problema. Hombre, estem d'acord aquí. O sigui, vull dir, Què m'has de dir? tenen... Jolín, és ben petit. Però estem millor que fa 10 anys, Jo, personalment, ja t'ho dic jo. Sí, però que tracten... O sigui, per converses que jo he tingut amb... No, poc parlarem, però... Espera, pots apropar, sisplau, al micro? Perdó. Gràcies. Amb O converses... sigui, crec que les institucions fora de Barcelona no sé per què menyspreen a la seva població Totalment. constantment. Quan al barri de Sant Martí o al barri de la Sagrera hi ha el mateix perfil de població que hi ha a Viladecans o que hi ha a qualsevol poble de rodalies de Barcelona. I que tenen dret a que, a que objectivament els tractem i els comuniquem de la mateixa manera que comuniquem a Barcelona. No sé. Bueno, jo, amb que fos d'una manera interessant mínimament, ja em conformaria en molts casos. Però És a no sé, dir, com a mínim. crec que tornem un altre cop al perfil de persones que lideren els projectes institucionals. Correcte, no li donen valor. No li donen valor o són unos acomplejados de no. O sigui, un altre cop al mirall de no lo va a entender. No, es que el que no lo entiendes Ets tu. igual eres tú. Correcte. Porque mi madre entiende las campañas que hemos hecho. Que sí, que sí. Totalment. Al final és la interlocutora que tens a davant és la que fa que la teva proposta tingui valor o no. O sigui, per què El joc del telefonillo. per què l'Ajuntament de Viladecans no fa una campanya a Sant Jordi igualment d'atractiva que la de Barcelona? És que no he entendido nunca. Bueno, parlo de Viladecans perquè jo sóc de Viladecans. I reivindico molt el Baix Llobregat i Viladecans. I sí, les rodalies. Estàs parlant de política. Llavors és difícil d'entendre en general. No, però siguin del partit que siguin. Ja No és un estic tema. parlant de partits, estic parlant de política. No és política. Sí, són decisions polítiques. Bueno, anava a dir Viladecans sola tenia un color polític. Però hi ha altres ajuntaments que han canviat de color polític. Jo què sé, el Prat està a años luz de qualsevol... O sigui, el Prat és l'únic ciutat de rodalies del Baix Llobregat que té cert interès en comunicar d'una manera bastant... I per què? Primer, perquè ho valoren i segon, perquè treballen amb dissenyadors del Prat. Que això està de puta madre. Sí. I després treballen amb els millors dissenyadors del Prat. I clar, amb gent competent que confies. Sí. I que són de la ciutat, clar. No, però a més d'això, confies en la seva expertesa com per dir, ei, contracto una persona per fer il·lustració. Clar. Confio en el que fa, no imposo el meu criteri. Tu fas un bon briefing, un bon encàrrec, i a partir d'aquí... Sí, i és veritat que la imatge gràfica del Prat destaca. Molt Sí, es nota fresc. Destaca Bueno, només has de mirar cartells de festes. Cartells de festes O de ara que ve l'estiu. l'artesano, del teatre, és la hòstia.
O sigui, tu podries treure el logo del Prat i posar el de Barcelona i dir, bueno, o el de Madrid o el de qualsevol gran ciutat. Clar, quan l'únic criteri és el més barat, guanya. Però és que jo fins i tot no crec que sigui això aquí a Viladecans. Bueno, o a les ciutats. És perquè no hi ha voluntat. No, però si t'ho fan a les escoles, t'ho fan als casals i ja no és el més barat. Bueno, no sé per què És estan deixar-li la teva feina a mans d'un altre. Sí, sí. Estem en un Ah, no, fregado está muy político. ya, ya. Esto Bueno, hemos a mí me aportado. da igual, porque como nunca me han dado trabajo. A mí sí. Esto lo que vas a cortar todo. Sí. No, no, és broma, no, que hi ha llibertat total, home. No, però és un bon resum. Evidentment. O sigui, al final de tot és... Socialistes. Si a altres llocs Sí. es pot fer, per què no es fa? Sí, sí. Com rebis una trucada de Culboni de... Hombre, Andrés. Hombre, ¿cómo tú por aquí? Voldrà Me dir que... vetan. No, però, Me primer, esperan en la parada. quan s'emeti aquest capítol, igual ha canviat de polític, o sigui, tothom. Tu creus? Sí, això Ah, vale, al 2018, al 2028. 2026, 27. Vale, no, vale. no. Per anar acabant, alguna cosa que vulguis afegir, vulguis dir? Jo tinc dos preguntes i un agraïment. Vinga. Preguntes ràpides. Una, saps quants premis tens? Ràpidament? Laus? En general. No sé. Jo només em presento els Laus. I Però és com ser del Barça. O sea, jo soc del Barça perquè visc a Barcelona. O sea, no puedo ser de otro lado. Pues jo em presento un als premis que poden tenir repercussió nacional, però els organitza Barcelona. I a col·lació d'aquesta pregunta, ja que no has sigut futbolista, et faràs una vitrina com Messi amb les pilotes d'or, amb els premis? Tens físicament els premis? Sí. Són premis, són... Ja els tinc. Una vitrina rotllo Messi, una habitació? Bueno, una habitación no, ya están allí, Lo único, bueno, no sé, bueno, o sea, als Laus a veces te dan diploma. Sí. Ah, Y entonces me parece raro enmarcar diploma. ai. Pero que, Bueno, entonces yo no los enmarco. Molt de- Pero, molt de Però metge, no? un cara Molt de maco. metge. Un cara maco. Molt de metge. Sí, una Sí, mica un caraix raro. maco. La consulta. I res, i d'agraïment, jo volia agrair-te que jo vaig estudiar ser tu disseny amigo. gràfic a BAU per tu. Sí, les Pero dues coses. No me lo habías dicho nunca. Jo vaig estudiar disseny gràfic per tu i a BAU per tu. Perquè em És que BAU és una escola va cojonuda. agradar el rotllo perquè quan vas començar a estudiar a BAU jo vaig portar diversos cops allà escoltant Costa Brava i Lori Meyer Sí. i em va flipar molt el rotllo. I a partir d'aquí vaig dir, hòstia, estaria guai. I vaig estudiar disseny gràfic allà només per el gust d'estudiar disseny gràfic. I va ser per tu. Així que estic molt agraït. Que maco. Molt bé. O sea, soy tu ídolo. Qué bueno. I Ronaldo. Tu i Ronaldo. Ronaldo, el gordo. el bueno. El Fenómeno. Sí, per favor. Doncs res, nois, no, vols afegir alguna cosa? Tens l'oportunitat als micros, Jo les volia càmeres? preguntar Ja dues coses s'ha acabat? Ja ràpides. s'ha acabat? Home, portem quasi una hora, eh? Ah, vale, vale. Després Clar, continuem. acostumats als 20 minuts que fem habitualment. Pero, No, joder, pero pero si ahora estamos calientes. Sí. Ara ja tenen la llengua fluixa. Una hora més, va. Claro, vale, ya rajamos de... No, jo volia preguntar, que hem mig parlat abans, el tema de la importància de la sessió de fotos un cop acabes el projecte. Ah, Llavors, jo crec que això és un punt clau Sí. molt important, Home. perquè jo he comprat mockups molt bons també, però clar, no té res a veure amb fer una sessió. Llavors, Sí. quina importància li dones? Que entenc que és molta, jo també, però no sé com ho veus. capital. Sí, no? Sin fotos no existe. Vull dir, existe para el cliente, però clar. I de vegades sempre... O sigui, bueno, ara és veritat que amb un bon mock-up, però bueno, Però no, és clar, que no és el mateix. la cosa és que com nosaltres fem molt... O sigui, gairebé tots els projectes acaben... físics. Clar, acaben detonant en una cosa que es pot tocar i que és No hi ha un calipo tridimensional. de mock-up. No hi ha un calipo de mock-up. Clar. Clar, això per començar. No hi ha unes mides exactes que s'adaptin a tal. Les caixes. Els mockups són estàndards d'una Clar. 4, una Clar. targeta i tal. Això per començar. I vas canviant d'aquell equip o aquelles persones que et fan aquestes imatges o confies sempre en la mateixa? No, bueno, vam estar 10 anys, bueno, 10 no, 8 anys treballant amb la mateixa persona. Sí, o sigui, jo crec molt en la fidelitat. Sí? No, per això pregunto, per saber Proveïdor. si tens O sigui, especialitats jo en... conec estudis que els agrada anar picoteando i anar coneixent perquè també ho entenc, està guai. Però a mi m'agrada ser bastant fidel perquè també
assolim, o sigui, igual que tens un llenguatge a l'hora de treballar, aquest llenguatge es reprodueix de la mateixa manera a l'hora de disparar una foto. Clar. Totalment. I ja tens, doncs tens un joc de llums, tens coses que ja t'agraden. I llavors, quan fas el shooting plan de la sessió, ja és tot com muy fàcil i després la sessió surt fàcil. Està bé. Sí, és com, ¿para qué te vas a poner problemas? Ja et coneixen, sí, tot és més fàcil i més fluid. Sobre els claus, no és per res, ens preguntàvem si el fet de tenir és més de cara a nosaltres o al client... O sigui, és a dir, t'ha vingut clients dient, hòstia, tienes laus? No. És prestigi professional? Sí, quan arriben, perquè quan arriben el nostre estudi és petit, vull dir, té, no sé, 60 metres quadrats, 55, no sé. Petitíssim, vamos. Déu-n'hi-do. Hòstia. Déu-n'hi-do. Sí, és com esto. Bueno, però limpio. Espero. I llavors, els tenim allà perquè, és que a mi, els laus, o sigui, m'agrada molt, però perquè tinc molt de vincle amb l'ADG, però des de sempre. O sigui, com que li tinc molt de carinyo als premis, però no per guanyar-lo. O sigui, segurament si m'hagués presentat 15 cops i m'haguessin enviat a la merda, segurament no tindria el mateix carinyo. Tinc la sort Tot ajuda, sí. que alguna cosa... No, hi ha aquesta cosa de no són conscients, y llavors et pregunten, ¿no? ¿Y esto qué es? Y llavors dius, pues son unos premios que tal, con repercusión más o menos nacional y que de diseño gráfico, comunicación, y o sigui, és una cosa posteriori. Vale. I és veritat que, és que els laus, ara estaran molt contents a l'ADG, perquè faré una cosa de divulgació. Els premis laus tenen dos parts. Sí. Una és pel client i l'altre és per tu, en teoria. O sigui, tenen aquesta cosa simbòlica de tot el que hem estat parlant, en realitat el mèrit, i això és com de superagraïment. Quan els clients diuen, estamos supercontentos, nos va de puta madre, no sé què, digo, pues que la culpa és vuestra. Clar. Perquè, a veure, no heu confiat. A més, quan et donen la confiança és com tu te creces más. És que és una cosa com de cajón, però la gente no lo entiende. Bueno. Perdó, que me voy. Lo dels premis lo dels premis laus. O sigui, històricament, el client s'havia fet més partícip dels premis. Després es va anar tancant només a la vessant del dissenyador i ara a mi m'agradaria que el client tornés a estar una mica més implicat. Clar. Jo què sé, potser el client no sap molt bé de què va, però si rep un mail de l'ADG dient gràcies, he guanyat un premi Laus por la apuesta por el diseño, no sé qué, no sé cuánto, el client diu, joder, qué guay. Y llavors eso vale más que l'artefacte. Que l'estat o el que sigui. Com els arquitectes, no? Que també les cases que presenten a clients, dius, hòstia, la puedo presentar a premios i tu et sents com, hòstia, mi casa està premiada. Clar. Està bé. I després, parlant d'arquitectura, o sigui, el premi FAT només és un premi. I llavors, claro, no és lo mismo un premi FAT que 300 laus. Clar. I que es donen cada any. Demanes permís a la clientela per presentar-te laus? No, en principi no. No, perquè ells no és curiositat, per allò de fer-los partíceps o... No, li expliques, oye, pues jo que sé, si has de demanar peces que no tens, dius, pues que les necessitem per enviar-les. I normalment sempre estan encantats, perquè a todo el mundo le gustan los premios. No, ho dic per això. O sea, a todo el mundo le gusta que le hagan caso. Per fet de, vull presentar una cosa que és imatge sí, teva. Clar, és imatge teva. Que I et surten guanyant, també. Sí. Algun Òscar? De Hollywood. No, a part d'ell, no. Més premis ja no? Més només a l'AGFAT? Només em presento els laus. Guai. Molt bé. Madrid? No, tampoc. Madrid? A Madrid no hi ha premis. No, però a treballar a Madrid... Sí, jo tinc clients a Madrid. Ah, vale. Sí? És que podríem estar 3 hores parlant i em sap molt de greu, Cago en l'hòstia. Una pregunta ràpida. Vinga, va. Perdona, última. Quan et publica algun, o quan t'esmenta, et menciona algun blog? Sí. Blog o compte d'Instagram. Clar, és que jo veig que referents mundials, diria, et surten, i la majoria mencionen a vegades, no? Però què notes? M'imagino que seguidors... de repercussió. Sí, a nivell de números, per curiositat. Seguidors. Però bèstia. Visites al web? Ho controles? Bueno, el que passa que jo crec que l'onada que Instagram està una mica de baixada. No, està molt de baixada. El model... És que l'altre dia ho parlàvem, perquè, i estem engegant un projecte nou i tal, que té com sede a Instagram, però clar,
tota l'expectativa que ens estem generant és falsa perquè ja no, l'impacte ja no és el mateix. Vull dir, penges un post i ja no... O sigui, bueno, nosaltres, a veure, si tens una base i tal, bueno, encara. Però sí, sobretot seguidors. Però jo què sé, és que aquestes coses... A mi em fa il·lusió quan ens pengen la feina o quan en fan un article, blogs que una mica ens agrada perquè sí, s'ho treballen. Perquè jo què sé, hi ha blogs que que es curren el contingut i que defineixen el teu projecte millor que gairebé que com ho has definit tu. Ja. Està guai, jo què sé. Que han investigat... Ignite That és que és... Hombre, clar, és top 5. O sigui, clar, cada cop que fan un article és com, joder, que muchas gracias. O sea, que guay que habléis así, porque nosotros tampoco, o sea, no lo habíamos valorado tanto. Has sacado un concepto que yo... Sí, però perquè s'ho treballen, bueno, clar, és que es nota molt. Perquè ho miren amb carinyo. Es nota molt quan es treballa un article i tal, o quan estos comptes d'Instagram que te cogen todo, lo suben y a la media hora suben, o sea, suben post cada media hora. Ni mencionen, o sigui, simplement posen el visual per tenir-la i ja està. Però el paradigma està canviant una mica d'això. Sí, no, molt. Que ja tampoc no... Moltíssim. Què fem, nois? Ho deixem aquí. He parlat molt, no? Igual et convidem un altre dia, eh? Lo típico que se dice... Second round. Hombre, ens hem quedat amb ganes de més. Jo crec que hi ha hagut temes que es podien Per desenvolupar parlar molt d'algun més. tema així... Podem parlar de Canva. Però a veure, que el programa, per què el feu de 20 minuts? Pues feu-lo de 3 hores, si hace falta. Claro. Segons quin tema, jo crec. Ha hagut de venir un després convidat talleu, a dir-nos... qui ho edites tu, no? Hòstia, vaya putada. Claro. Pues déjalo así, en Alberto. crudo. Sí. Vale. O no, fem un live. Un live. Jo estaria bé un dia fer-ho, eh? Doncs tornem a agrair la presència d'Andrés Requena. Seguiu-lo a les xarxes si fa falta i si no... Té alguna cosa... Ah, sí, li donem? Sí, i tant. I el test? No hay test? Sí, després. Sí, tranqui. No us el perdeu. Que no me quiero ir. Això és un... Es que és la atracción de que està mi casa arriba. Clar. És molt fort, eh? S'estan juntant moltes coses. Això és per tu. El papel de... Cuidado, que es frágil. ¿Es merchant? Surt disparant. Home. Oh, me encanta, ¿eh? Ah, bueno, però he vist una ja, però... Mira-la bé, mira-la bé. Mírala bé, per favor. El David s'ho ha currat molt. No, home, és... Hòstia. ¿Enseño a cámara? Hombre. Si quieres. Vale. Bravo, David. No, home, gràcies a Andrés. Si vens un altre cop, no tindràs otra taza, eh? Me encanta, eh? No, moltes gràcies. M'encanta. Un plaer a tots. Us esperem en el proper capítol, que no sé qui vindrà, si vindrà algú, o com a mínim estarem nosaltres, no? Home, clar. Esperem que sí. I gràcies per tot i visca la penya helvètica. Vamos. Bravo.